24 dones assassinades aquest any als Països Catalans. Una de cada 4 ha patit violència psicològica i una de cada 10 ha estat violada. La meitat de les dones ha patit assetjament sexual al seu lloc de treball i una de cada 3 ha patit violència sexual o física. 4 recursos existents per afrontar la violència masclista. Grups de dones. Hi ha grups de dones arreu del territori. Són un dels millors espais per poder treballar, apoderar-se i expressar-se amb llibertat lluny dels rols de poder exercits pels homes. Autodefensa feminista. L'autodefensa feminista és l'ús de la violència com a legítima defensa de les dones per repel·lir una agressió masclista. Inclou tècniques emocionals, com la gestió de la por, i tècniques físiques, com el karate o la boxa. Recursos públics. Només a Catalunya existeix una llei específica de violències masclistes, però arreu dels Països Catalans hi ha molts recursos públics específics. Es poden trobar a l'Institut Català de les Dones, l'Institut Valencià de les Dones i l'Institut Balear de la Dona. A més, existeix el 016, un telèfon gratuït i confidencial que funciona 24 hores tots els dies de l'any, i a Catalunya existeix el 900 900 111. Denúncia i atenció. Si vols interposar una denúncia davant d'una agressió masclista, es recomana acudir abans als serveis sanitaris, assessorar-se legalment i estar acompanyada per persones de confiança. Recorda, la dona mai és la responsable de l'agressió. L'home sí, si no fa res per canviar-ho. 25N, Dia Internacional per a l'Eliminació de les Violències Masclistes.